Vine al Museu de l'Arròs amb el teu col·le i coneix l'aventura de ser un gra d'arròs. Des de que naix en l'Albufera fins que puja la Sénia en el molí i balla dins de la teua paella. Descobrirem junts tots els secrets de l'Albufera, l'entorn natural on creix l'arròs. Sabies que al Parc Natural de l'Albufera conviuen amb l'arròs un munt d'espècies de flora i fauna? Jugarem al joc de l'oca per equips i descobrirem l'autèntica història de l'arròs a València. Una història que ens conta com l'arròs va despertar l'interès de reis i d'altres personatges il·lustrats. En el laboratori compartirem unes pistes trobades durant el recorregut i les ordenarem fins a revelar el procés d'elaboració del nostre granet d'arròs. I per fi arriba el moment de posar-se el barret per a convertir-se en arrossers i arrosseres de debò. A veure, uno de l'equip groc. Jo. Vale, distribuïm. Molt bé. Penseu que l'arròs necessita molta aigua, aleshores estarà sadat tot l'aigua. Quan tenim la terra ja planeta, es va secant. La tornem a inundar i la treballem. I el maig és quan plantem l'arròs, vegeu? Tot això són llavors. Durant l'estiu va creixent l'arròs i a setembre ja es pot segar. Tengo recogido todo. Molt bé. ¡Hala, qué chulo! ¡Yo quiero! ¿Quién es este? Yo quiero uno. Vos agrada la visita al museu? Sí. Tornareu en els vostres pares? Contacta'ns i fes la teua reserva per vindre amb el teu col·le a imerich@arrozdevalencia.org.